Els 23 veïns desallotjats a Lledó i Arenys de Lledó a causa de l'incendi declarat aquest dimarts i que ha calcinat ja entorn de 70 hectàrees a Aragó i 10 a Catalunya han pogut tornar a les seues cases segons ha confirmat Protecció Civil. L'alcaldessa Maria Teresa Cribiller creu que la nova bassa d'aigua ha estat crucial per combatre el foc. Cribiller ha assegurat que els helicòpters han pogut carregar i treballar més ràpid i no han hagut de fer grans viatges. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia. És dimecres 8 de maig. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Olocau del Rei manté en un 60% de capacitat les seues tres bases d'aigua, les elevades inversions d'infraestructures per emmagatzemar aigua està fent que de moment el municipi no tinga greus problemes d'abastiment. Tot això des del consistori miren al cel perquè la situació de sequera al territori es revertisca. <laughs> Roquetes ja té la nova rotonda reserva de la biosfera després que el passat diumenge es dugués a terme una plantada popular amb més de 100 arbustos de les espècies d'olivilla, Fus de la fortuna i romer en aquesta nova intersecció entre la carretera dels Regers i la Via Verda. Música <laughs> La pastisseria La Rosa de Flix guanya el concurs del millor pastís de formatge de Catalunya. Aquest pastís s'elabora amb formatge d'ovella Serra del Tormo que es produeix a Horta de Sant Joan. I en esports, l'Embol Amposta afronta des de divendres i fins diumenge la fase d'ascens a la divisió d'Honor Plata. Les Ampostines han fet una gran temporada a la Lliga Catalana, categoria que han liderat de principi a fi i ara esperen culminar la campanya de la millor manera possible. Ahir a la tarda es va declarar un incendi forestal a Lledó, molt a prop de la font de la vila, el qual Assaltat a Horta de Sant Joan. La velocitat de les flames ha obligat a desallotjar una dotzena de masos entre els nuclis de Lledó i Arenys. El foc ha afectat un perímetre d'unes 80 hectàrees en un incendi que es dona per controlat i en el que s'han coordinat els cossos d'extinció forestal d'Aragó i Catalunya. Nou incendi forestal al Matarranya. Importem 5 des de l'inici d'una de les primaveres més complicades que recorde el territori. Ahir, a les 5 de la tarda, se va declarar un nou foc, en esta ocasió, al terme de Lledó, molt a prop del poble. Com a conseqüència de les flames, se van desallotjar diversos masos habitats de la zona, tant del terme de Lledó com del poble veí d'Arenys. Més de 30 dotacions d'extinció forestal procedents tant d'Aragó com de Catalunya han treballat en un incendi forestal que ha cremat unes 50 hectàrees i que ara mateix se dona per controlat. De moment, se desconeixen les causes del foc. Pues no sabem com s'ha produït, només m'han cridat els veïns, que jo estava fora, que precisament en aquest indret, allí que es veuen les primeres flames, allí, pues resulta, o el fum en aquests moments, que vem a la partida del Serrat que s'havia fet un foc i m'ha cridat un veí que tenia la vivienda disseminada, que tenia el foc davant mateix de casa d'ell. La força del vent de desertts no ha facilitat gens les tasques d'extinció forestal, però tampoc l'estat dels nostres boscos i és que el terreno encara conserve molta malesa i combustible sec a causa de les nevades dels anys 2020 i 2021 causes que han ajudat a la ràpida propagació del foc per sort. No s'han hagut de lamentar vides humanes. Patíem sobretot en el tema de la gent que vivia, en aquestes viviendes disse, disseminades. Podien ser perfectament que hi haguen 15-20 viviendes, fins que hem averiguat si estaven, si no estaven, hem contactat amb tots, gent que estava l'hem a buscar, eh, vull dir, això era el principal. S'ha cremat molta part o part del terme del poble. Els sembrats que hi havia per la vora, pues és que s'han cremat. Durant la tarda d'ahir se van reubicar les famílies afectades i és que tot el poble de Lledó s'ha mobilitzat per a col·laborar, sigui fent bocates, movent aigua o facilitant espais per a dormir. Han anat en tractors, en aladres, en cubes eh, i han col·laborat en tot quan en un moment donat ens eh, han demanat eh, gent, els pues, bomberos, o que per favor que remullérem en les cubes alguna zona i tal i la gent s'ha volcat. En lo que portem de primavera s'han declarat cinc incendis al Matarranya, una tessitura que, davant la imperiosa necessitat de pluges, preocupa i molt el territori. La sequera que sembla que no acaba està posant alerta tot el territori, no només pel perill d'incendis extrems, sinó també per la manca d'aquest recurs tan important que en alguns municipis ja està escassejant. A Olocau del Rei, a la comarca dels ports, de moment les reserves hídriques aguanten per poder abastir tot el poble. Les elevades inversions que s'han fet en infraestructures per a emmagatzemar aigua en els darrers anys està fent que el municipi de moment tinga en un 60% de capacitat capacitat en les seues tres bases, tot i això, també miren al cel perquè la situació de sequera es revertisca. Des del consistori expliquen que si aquesta situació continua així, a l'estiu les reserves podrien esgotar-se ràpidament. El monte està fatal, està tot molt sec, la terra està sequíssima. La cosecha per segon any consecutiu va estar perdida. En cuanto a monté fatal, muy mal, muy muy mal. en cuanto a, a agua pues bueno, solo te diría mal eh, aquí la verdad que años atrás se invirtió bastante dinero en, pues, en balsas como esta tenemos, tenemos tres balsas las tenemos en torno al 60% por más o menos eh, tenemos un buen sondeo que, que está funcionando 24 horas sin parar, subiendo agua y, y tenemos un buen manantial que de momento y crucemos los dedos siga funcionando y pues eso al final tampoco somos mucha población y pues pues agua potable de momento tenemos en cuanto llega el verano pues eh, la población se multiplica pues habrá más consumo de agua y si no llueve pues pues quizá tengamos problemas de momento de momento vamos bien vamos y pues pues ahí aguantando pero bueno yo creo que el año pasado eh, recuerdo que también había una sequía, no tan fuerte como este año, pero en mayo y junio llovió bastante. Yo confío en que en, que en mayo y junio va a llover y que se va a solucionar bastante. En tema de cosechas ya no, porque ya no hay nada que hacer, pero en tema manantiales y, y demás, pues yo creo que, que mejorará. Pero bueno, veremos si es verdad. El Partit Socialista de Morella denuncia la paralització del projecte d'ampliació del centre de dia de la localitat. Aseguren que fa gairebé un any que les obres van acabar, però no s'han pogut posar en funcionament perquè la Generalitat no ha executat la segona fase que ha d'unir l'antiga escola de música amb el centre. Des del PSPB es lamenta la inacció de la Generalitat i la manca de reivindicació del govern municipal de Morella. Ja fa quasi un any que va finalitzar la primera fase de l'ampliació del centre de dia de Morella, però la segona encara no se sap quan començarà. Cadascun dels projectes contemplava una inversió de 250.000 euros. La primera fase, ja executada, anava a càrrec de l'Ajuntament. La segona, la que està pendent, era compromís de l'administració autonòmica. L'ampliació suposa la creació de 20 places més i la creació de 10 llocs de treball el grup socialista de Morella-La Mente, de la Generalitat i la inacció del govern municipal per a reclamar la inversió. Nosaltres reiterem no, la importància d'este de, servei, reiterem que este projecte era un projecte que està absolutament preparat, ja ha que recordar que una primera fase d'ixa ampliació ja s'ha executat, ja s'han invertit més de 250.000 euros, però ara calia que la Generalitat Valenciana executés la segona part que eh, té a veure el l'unir el els dos espais, el que és l'antiga escola de música en el eh, actual no? en, el, en el centre de dia, ampliar també la cuina, al menjador i altres instal·lacions de l'actual centre de dia i era una inversió de 250.000 euros més que se sumaen als ja eh, executats. No? Això des de fa més d'un any la Generalitat Valenciana ja ho tenia aprovat, eixe projecte en marxa, havien d'acabar les obres de la primera fase i bueno, pràcticament també fa un any no? que eixes obres han acabat i que ja s'hauria tingut que ficar en marxa aquesta segona fase eh, l'estat l'estiu passat. I com dic, lamentablement passen els mesos i veiem pues, una inacció per part del govern autonòmic, del Partit Popular i de Vox i també una falta de lideratge per part de l'Ajuntament de Morella per aquest projecte tan important per al benestar, per aquesta prioritat del benestar dels nostres majors que nosaltres sempre hem tingut com a, com a màxima prioritat, pues ara lamentablement no és així i que aquest centre de dia pues, no compta en aquestes 20 places més que és en les que hi hauria de comptar i les que se beneficiarien pues, tantes i tantes famílies. Les peticions de places per al centre de dia de Morella s'incrementen i la llista d'espera va en augment. Des de la seva posada en funcionament, aquest centre ha atès tant els veïns i veïnes de Morella com també els de la resta de la comarca. Roquetes ja té enllestida la nova rodona reserva de la biosfera després que el passat diumenge es dugués a terme una plantada popular per enjardinar-la. En l'acte organitzat per l'Ajuntament de Roquetes es van plantar més de 130 arbustos de les espècies d'olivilla, Fus de la fortuna i romer, en aquesta nova intersecció entre la carretera dels Reguers i la Via Verda. Així mateix, els assistents més joves van poder deixar testimoni de la seva col·laboració en un cartell on van lligar targetes de record amb els noms, a més de recollir un diploma acreditatiu de participació en la diada. Pues bueno, quan van començar les obres de la carretera del Regués, des de la Diputació, se'ns va dir que se construiria una rotonda aquí a les oficines del Parc Natural del, del Port i una altra a l'entrada de, de Pilans. I aquesta vam decidir que es digués la, la rotonda de la Reserva de Biosfera per, per dos motius. Primer motiu és perquè eh, per aquí passa la via Verda, tenim la seu del Parc Natural del Port i també tenim l'accés al mateix Parc Natural i, per no, i també és l'entrada de Roquetes i al final eh, la marca Reserva de, de la Biosfera ho engloba tot. Per això vam decidir fer la rotonda primera rotonda, diria, de les Terres de l'Ebre que està encarada a la marca de la, de la reserva de la biosfera. I bé, bueno, tingut l'oportunitat de plantar totes les plantes que, que han volgut i que han sigut necessàries per a que ells estiguin satisfets i després tindran la possibilitat de posar una cinta de, de record en el seu nom a, a un pal que, que serà l'emblema de com, com que Natos hem plantat aquesta rotonda. Els alumnes de Sardi han renovat la imatge de l'associació Libèlules dels Estels. La seva presidenta, Trini Lleixà, afirma que el nou logotip és una interpretació perfecta del treball de l'associació pel dol gestional perinatal i neonatal. L'associació Livelludes dels Estels, el dolç estacional, perinatal i neonatal, compta amb una nova imatge. Alumnes de l'Escola d'Art i Disseny d'Amposta han renovat el logotip. Una de les alumnes que ha participat en el projecte és Laura Montanya, qui ha explicat que s'ha treballat perquè la nova imatge identifiqui tot allò que representa l'associació. Simbolitza el record, és aquell record de les mares, de lo que han perdut, este record que no s'oblida i d'aquí va formant-se esta petita espiral que va creixent i aquesta espiral eh, simbolitza, el procés, el procés de l'embaràs, el procés del dol, tot aquell temps que requerís, eh, bueno, mm, no, pues processar i, i continuar endavant. I a partir de quan s'acaba eh, l'espiral surt la, la libèl·lula que és com soltar, eh, com voler dissar que marxe aquella persona que mos importa. La presidenta de Libèl·lules dels Estels, Trini Lleixa, afirma que aquest nou logotip és la interpretació perfecta del treball de l'entitat. És es que explica molt més que el que explicava l'anterior la, logo, perquè en aquest cas eh, explica que no només eh, tractem o intentem ajudar a famílies que han perdut un fill, eh, és a dir, és a dir, o sigui, a, tant el primer trimestre com el segon trimestre com el tercer trimestre. D'aquesta manera ho englobem molt més. Creiem no? des de l'associació que la interpretació d'aquest logo és perfecta a el que nosaltres estem treballant i que seguirem treballant, evidentment. També l'alcalde d'Amposta, Dan Tomàs, ha apuntat que el projecte ha permès als alumnes participar d'una experiència de treball real. Ens agrada molt que allò que passa als centres educatius de la ciutat no sigui impermeable no? En en, en el que és la ciutat. I en aquest cas, a més, és la possibilitat de que els alumnes i les alumnes puguen veure, en aquest cas una de deu, no? perquè al final han sigut deu els que, els que han participat, eh, puguem veure que el seu treball acaba eh, també sent una realitat, no? com allò que es trobaran al, al món laboral. L'associació Libèl·lues Els Estels va néixer a Tortosa l'any 2021. Flix té el millor pastís de formatge de Catalunya. Es produeix a la pastisseria La Rosa i en guany ha guanyat el concurs al millor pastís de formatge català que s'organitza a la Fira Lactium de Vic. A més, s'elabora amb un producte de proximitat, el formatge d'ovella Serra del Tormo, que es produeix a Horta de Sant Joan. El millor pastís de formatge de tota Catalunya es fa a la pastisseria La Rosa, a Flix, i l'elabora el jove pastisser Pau Carranza. Acaba de guanyar el premi de millor pastís de formatge català a la Fira Lactium de Vic i ho ha fet, a més, amb un pastís elaborat amb productes de qualitat i de quilòmetre zero. El formatge que utilitza és d'ovella i l'elabora l'empresa Serra del Tormo, de la Torre de l'Espanyol. Estem molt contents perquè al final és... és el reconeixement de la feina del dia a dia i, i bueno, al final és un un reconeixement a, a un producte que utilitza matèria primera de, de proximitat, com és el formatge de la Serra del Tormo, d'aquí de, aquí de la Torre d'Espanyol, de Julio Manero, que justament també té un ramon propi d'ovelles a un poble petit. El premi ha estat un nou reconeixement a la pastisseria La Rosa, que enguany també s'ha endut el segon premi al millor pa de Sant Jordi. Els concursos te donen, te donen veu i te donen visibilitat a, a poder mostrar el producte a més gent i al final també estic content perquè és una ajuda a mostrar el nom de Flix, el nom de Ribera d'Ebre. El guardó de millor pastís de formatge ha fet disparar les ventes a la pastisseria La Rosa, que ha quintuplicat les comandes de pastissos de formatge i venen a demanar-lo d'arreu del país. La baixista nord-americana Nick West serà la gran cap de cartell de la mostra de jazz de Tortosa. Oferirà un concert a l'Auditori Felip Pedrell el proper 9 de juliol. Tot i això, la mostra de jazz tindrà altres concerts destacats com el de Paquito de Rivera, Vicenç García o Natàlia Nederman. A més, la mostra vol posar en valor el paper de la dona dins de la història del jazz i del funky. És el ritme de la baixista nord-americana Nick West. Serà la gran cap de cartell de la mostra de jazz de Tortosa d'aquest 2024 en un concert que tindrà lloc el dia 9 de juliol al Teatre Auditori Felip Pedrell. West ha estat baixista de bandes com Prince, Lenny Kravitz i ha treballat amb grans noms de la música com Quincy Jones, John Mayer i arriba amb el seu quartet des de Los Angeles. És una persona que bueno, té un, un, un una posta en escena i una, una vitalitat que està reconeguda a la revista Rolling Stones com la persona o de les dones més influents dins del món del funky, la primera persona de color, dona que era va ser eh, compositora per a Disney i això sí que serà, bueno, eh, si quan veureu les fotos entendreu del que parlem, els concerts és una descàrga, és un terratremol aquesta dona. Però la mostra de jazz també tindrà noms destacats que se citen a la capital del Baix Ebre des del 28 de juny fins al 12 de juliol. Paquito de Rivera tornarà a la mostra el 2 de juliol i l'endemà serà el tor del baixista valencià Vincent Garcia. També actuarà Pep Jimeno Botifarra i el cor flumine a més de la tortosa Big Bang, un clàssic de cada any. Tot per despertar la llavor del jazz, diuen, entre el públic més jove. Ficar la llavor, sembrar la llavor de la curiositat de cara a la gent més jove a tancar-nos al públic que no està tan avesat al jazz, sobretot a les noves generacions. La mostra tancarà el dia 12 de juliol amb el concert de Natàlia Nederman, una mostra de jazz amb nom de dona i de talent jove. Hem fet una picadeta d'ull al paper de les dones com a bueno, un paper indispensable dins del món de la música en general i del jazz en particular. Eh, pensàvem que és una cosa que no ens agrada dir homenatge, sinó que ens agrada dir un reconeixement ben merescut al paper de les dones. El concert inaugural de la mostra, que serà el proper 28 de juny, retrà un homenatge a Paquita Angelats, professora de música de moltes generacions, un concert que tindrà lloc al Casal Tortosí i que anirà a càrrec de l'Escola de Gospel del Cor Flúmine, dirigida per Ramon Escalé. Enguany el jazz també es maridarà amb la mostra de cuina Cajun. Les entrades pels concerts ja són a la venda a través de Bretiquet. Els majorals de Sant Miquel de Vilafranca han repartit més de 300 panells durant l'arrogativa a la pobla del Vallesta, considerat el nucli poblacional de Vilafranca. L'ermitori ubicat en aquest lloc tan emblemàtic que es visita dos cops a l'any. Un, el primer cap de setmana de maig, i al setembre per a la Festa dels Arcàngels. Feia molts i molts anys que no es veia tanta gent a la rogativa de Sant Miquel a la Pobla del Vellestat de Vilafranca, una celebració que enguany ha estat organitzada per una majoria formada per quatre Miguels de la mateixa Quinta. Això va començar en festes de, del 2022, que en junts els quatre i van dir «Mira, què casualitat, perquè fa temps que no ens juntàvem els quatre» i entonces van dir, pues anem a agarrar la majoria de Sant Miquel. I aquell any ja estava ocupat, però bueno, l'hem agarrat el següent i, i no res, i així hem estat eh, col·laborant, damunt mos ha eixit un dia molt bo, entonces pues, pues perfecte, la veritat que estem contents i agraïts a la gent del poble que està participant tant. Tots els anys es celebren dues misses a l'ermitori de Sant Miquel. Una és aquesta, el primer diumenge de maig i en forma derogativa, i l'altra a finals de setembre o principis d'octubre per la festa de Sants Arcàngels. A més, la de setembre normalment se presenta fer en octubre, però en guany, com el dia 29, com en diumenge, pues, hem dit de, fer fer el dia del Sant. Llavors serà també el dia 29 de setembre i, i entonces, pues, bueno, és més o menys el mateix, però entonces no se fa panet, o sigui sea, que encara més fàcil. La majoria és la encargada d'organitzar la festa, a manir els panets que es beneixen per a l'ocasió i també d'alguna feina de manteniment a l'ermitori. Limpiar, els l'estiu volem intentar veure si podem picar un tros que n hi ha moltes humitats i, i tornar-ho a rebossar i bueno, pues un poquet cada any perquè, clar, tampoc n hi ha molt de pressupost per aquestes coses. A la festa s'informava també de que hi ha majoralies per als anys 2025 i 2026, el que assegura el manteniment d'aquesta celebració en un dels jocs més emblemàtics del terme de Vilafranca i on se situen els orígens del poble. L'Ambol Amposta afrontarà aquesta setmana la fase decisiva de la temporada amb la disputa de la fase d'ascens a la Divisió d'Honor Plata al seu pavelló. Les Ampostines han realitzat una gran temporada a la Lliga Catalana, categoria que han liderat de principi a fi i ara esperen culminar la campanya de la millor manera possible. Arriba l'hora de la veritat per a l'Ambol Amposta. Les Ampostines disputaran la fase d'ascens a Divisió d'Honor Plata des de divendres i fins diumenge al seu pavelló, la primera jornada, les del Montsià es veuran les cares amb el Berango Urduliz, d'Euskadi, rival que valora el tècnic de l'emposta, Joan Curto. És un equip que, que fa una juga en defensa d'una 6-0, eh, però pressiona una mica, una mica a dalt, no es queda, no es queda pla, i bueno, eh, això et pot generar una mica de problemes. En atac té una central que mou molt, molt bé la pilota, molt, molt bé, i, i juguen molt ordenades i a més a més té una lateral molt potent, un bon, molt bon 1 contra 1 i en llançament exterior que s'ha de controlar molt bé. Joan també refereix al rival de la segona jornada, l'equip navarrès de l'Ardoi, del que destaca el seu llançament exterior. És un equip eh, molt diferent, eh, no, no molt tant la pilota, té, té molt més llançament exterior i en defensa doncs, pues, bueno, té la la 6-0 en, en la 5-1, en una, una avançada molt, molt gran, que, que molesta molt i que, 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 bueno, que pot generar també problemes, tot i que el, el seu joc no és tan fluid i, i no tenen tant de ritme per ells com, com, el meu, com Respecte al rival de diumenge, l'Àgreda, Joan Subratlla, que practica una defensa 6-0. Juga també una 6-0 en defensa, no, no, he vist, no he vist que la canviï en cap moment. I sí que és veritat que ells juguen, sobretot eh, porta el pes del, de l'equip, una jugadora, la seva lateral a l'esquerra. Finalment, el tècnic explica que l'aposta ha d'apostar pel contracop i fa una crida a l'afició. Jo crec que en els tres partits eh, la nostra sortida al contraatac és clau i l'hem de tenir molt present i no, no renunciar en cap moment al contraatac a no sé que, que hi hagi molt de risc de, de perdre la pilota. A partir d'aquí, doncs, bueno, eh, esperem que tota la gent vingui, vingui a apoyar l'equip. Després de liderar de principi a fi la Lliga Catalana, l'Ambola confia en culminar de la millor manera la temporada. I el centre d'esports Tortosa disputarà aquest cap de setmana la sisena jornada de la segona fase de la tercera catalana que servirà per a determinar les posicions que van del 9 al 16 lloc. Fins al moment els tortosins que ocupen la tercera posició amb 12 punts han sumat 4 victòries i només han patit una derrota i volen prellongar la bona dinàmica guanyant a la pista del Sant Esteve ser Rovires, el qual ocupa el setè lloc amb 8 punts. Jaume Soler, entrenador del Centre d'Esports Tortosa, no preveu un partit gens fàcil. Un partit que aquí a casa nostra vam guanyar amb una miqueta de, de facilitat perquè vam tindre els set jugadors justos. I suposo que allà no, no tindrem un, un partit tan present com, com el vam tenir aquí a casa. Ens tocarà treballar bastant per a poder guanyar i, bueno, eh, i continuar escalant posicions. I Fins ací l’informatiu al dia territori se d'avui. aquestes han estat les notícies més destacades del dimecres 8 de maig que tinguem una molt bona nit!